Era un rei. Los nostres avis el veren, los cabells rulls, la mel d'amor en los llavis, la llum divina en los ulls. La creu en lo pit portava, en los combats li donava Sant Jordi son cavall blanc, i s'espasa, raig de guerra, feu fructificar la terra regant-la amb heroica sang. Sempre baix les dures malles sentiments guardava purs, com guanyava les batalles així dictava els bons furs. Era en pau i en guerra, eixample dels grans, humil en lo temple, ministre armà del Senyor. Tal admiració dels pobles veig en llegendes i cobles a Jaume el Conqueridor. Tot joiós i gentil i alegre, tot falaguer era ell, sols paurós, sinistre, negre, sobre lo daurat capell, en lo lloc del real signe, buis d'esperit maligne, obrint la gola afamat, les verdoses ales ertes estenia, sempre obertes l'espantable rat penat. Era senyal i figura del combat penós i etern que en la vida sempre dura, nit i dia, estiu i hivern, de la vigilant saviesa que té sempre l'ala estesa, de l'indomable valor que en guerra traïdora o franca mai los ulls matiners tanca per descuit, cansanci o por. En València, ple de glòria, morí el gran conqueridor. Mancava-li una victòria i la buscant món millor. Al vore que els ulls tancava lo rat penat que el vetllava, tancà les ales també. Mes lo rei d'esta manera, fons amb voluntat darrera, al rat penat li digué: «O bon servidor, escolta, escolta ma voluntat, les ales obri a travolta, ved-la sobre esta ciutat, tot mon amor posi en ella, valenta, pietosa, bella, mes barres per blasó dur, sobre eixes glorioses barres, clava bé les fortes garres i eixampla les ales tu».